Imagina't que et despertes i tens el cos ple de cicatrius. Imagina't que no recordes qui ets. Imagina't que hi ha una dona que et cuida i t'inquieta. Imagina't que et trobes una amistat inesperada. Imagina que et llences cap a l'aventura de descobrir-te, de descobrir la vida que se t'obre al davant. Imagina't el conte més terrorífic que hagués escrit a la pell.